Hola Lleida, hem rebut la veu d'un ciutadà explicant-nos que aquest matí ha patit un cas de catalanofòbia a Madrid. Aquest ciutadà veí de Lleida almenys viatja un cop a la setmana a la capital espanyola per motius professionals. Doncs bé, aquest matí, en arribar a l'estació d'Atocha Nave, com fa habitualment, ha agafat un taxi, però aquest cop el taxista l'ha fet baixar a mig trajecte i tot perquè aquest ciutadà ha començat a parlar en català pel telèfon mòbil. Com ho veieu? Heu viscut mai una experiència similar? Creieu que la catalanofòbia s'ha accentuat arran del procés català? Són els polítics els responsables d'aquests fets puntuals? El debat està obert a les nostres xarxes socials. Escoltem el que ens ha escrit aquest ciutadà. Hola, veu, soc un lleidatà que per motius laborals sovint em desplaço a Madrid. Doncs bé, avui he agafat un taxi a l'estació d'Atocha per tal de desplaçar-me a la meva feina. A mig trajecte he rebut una trucada d'un familiar amb qui sempre parlo català. Quan el taxista, un home d'uns 60 anys, m'ha sentit parlar, ha començat a murmurar i s'ha començat a cagar en Catalunya i els catalans. Jo de mentres continuava parlant pel mòbil, mentre per l'altra orella he pogut sentir clarament com aquest home deia en veu baixa putos catalanes i puta Catalunya. Mentre deia això em mirava a través del retrovisor i he pogut veure la seva mirada d'odi mirant-me mentre parlava. He de dir que m'ha intimidat. Això no acaba aquí. El tio ha decidit aturar-se a un costat del carrer i m'ha fet baixar dient-me «Fuera, yo no llevo a catalanes». Jo de mentres encara estava parlant pel mòbil. He baixat i li he dit «Però què haces?» I em crida «Espanya és una». Acte seguit ha pujat al cotxe i sense cobrar-me ha marxat pel carril de taxi amb rapidesa. He de dir que a la meva vida m'havia imaginat que això em passaria a mi. Lamento molt no haver-me quedat amb el número de matrícula, però no he pogut reaccionar a temps davant una situació tan surrealista. He de dir que és la primera vegada que tinc problemes per parlar català a Madrid. Mai s'havien posat amb mi, però bé, avui he anat a parar amb el taxista catalanòfob. Sé que el que m'ha passat és una excepció. Per sort, no tothom és així. Això vull pensar.